El primer estil arquitectònic que ha deixat restes a la ciutat de Barcelona és l'estil romà, que és hereu de l'estil grec en els seus tres ordres, dòric, corinti i jònic. Va afegir un nou tipus d'ordre que es diu el toscà, de fus llis, com una mena de cilindre, i el capitall, que seria una còpia del dòric, però sobretot la gran contribució de l'arquitectura romana és que va desenvolupar una nova manera de suportar el pes de sobre i obrir espais, que és l'arc de mig punt, mitja circunferència. L'arquitectura grega era arquitravada, posar un llistó de fusta o un monolit de pedra, un paral·lelíped, sobre dos murs o pilars o columnes, i això tenia la seva limitació perquè si feies de banda a banda, diguem el tronc, van començar amb els troncs per fer, probablement es creu, van començar amb troncs per fer els temples, o si posaves després ja una pedra entre pilar i pilar, doncs el punt central cada vegada quedava més sota pressió i llavors es trencava. Però, en comptes de posar un monolit horitzontal, si es dividia, es fragmentava amb dovelles còniques tot l'espai de l'esquerra a la dreta, en forma de mitja circunferència, a part de guanyar en altura, doncs es podia suportar molta més pressió dels pisos superiors o de la teulada, i això doncs, és la gran contribució de l'arquitectura romana, juntament amb el que estem veient ara, aquesta vista de les muralles romanes, que és l'opus quadratum, el treball amb cubs. Això, òbviament, els grecs i abans, com aquí mateix, els cíbers també ho havien desenvolupat, però sí que ells, com a matèria d'ajuntar i cohesionar els diferents carreus, van desenvolupar també una de les altres grans contribucions de l'arquitectura i enginyeria romana, que és el ciment. Una barreja de sorra fineta, sorra més llim, sorra una mica més gruixuda com grava, calç i també en la sorra component argilós que barrejat amb aigua i després assecat, com bé saben, doncs es converteix en un ciment que cohesiona les diferents pedres o els diferents carreus. Per tant, veiem la vessant enginyeril, carreteres, muralles, com aquí estem veient, arcs, successió d'arcs per fer aqüeductes, i després la versió, diguem, més artística, que va ser una còpia directa dels grecs. Fins i tot en un tipus d'edifici que és el teatre, i un desenvolupament d'aquest tipus d'edifici que és doblar un teatre per fer un amfiteatre. Tot això es pot veure perfectament a Tarragona, però també a 100 quilòmetres, doncs tenim la ciutat de Barcelona, que llavors no era una gran capital, la gran capital de la Tarragonensis, la Hispània Citerior era Tarragona o Tàrraco, però Barcelona doncs, tenia certa importància també perquè estava en el camí de la Via Augusta i per això ja es va fortificar, una ciutat d'uns 5.000 habitants. Aquí un altre cop veiem l'opus quadratum. Normalment a les parts superiors doncs, feien l'opus reticulatum, que és amb carreus més petits. I aquí amb els romans, probablement ja els cíbers feien servir, van inaugurar quelcom que es va seguir fins a l'època del ferro, de l'acer, del formigó armat, que és la pedra de Montjuïc, pels edificis públics, per la pavimentació, per les esglésies, temples i abords, doncs, bona pedra de Montjuïc, una sorrenca que estava a tocar de la ciutat, a la muntanya de Montjuïc, que és la conseqüència doncs, de la compactació de sorres que venien probablement de la zona de Collserola, i llavors amb un procés de compactació sota pressió i sota certes condicions tèrmiques doncs, va acabar convertint en una pedra doncs, que dona aquesta prestància tècnica de suportar càrregues, però també des del punt de vista cromàtic, doncs, aquest color entre roig, rosa, gris i negre també, depenent de la seva afectació per la humitat i com li toca el sol en el moment del dia. Bé, les muralles romanes, que cada 20 metres doncs, sobresortia una torre, no són del començament de la fundació, són probablement ja tardoromanes, quan Barcelona va començar a agafar certa volada amb
amb el rei dels visigots Ataülf, que la va convertir, residint ell, en la residència del seu regne visigot, que estava a cavall de la Narbonensis, Tarraconensis, Bètica. I aquí veiem que va succeir, un cop es va fer una nova cinta murària, Jaume I, cap al 1230, i després Pere III el Cerimoniós. Aquestes muralles ja no complien una funció defensiva, perquè hi havia unes altres al voltant, i llavors practicaven un arc de banda i banda, o entre una torre i l'altra torre, en aquest cas lleugerament apuntada, i damunt d'aquest arc, volta, doncs podien construir com 2-3 plantes, com podem veure aquí, i llavors s'anivellaven les dues torres. I després també, just davant d'aquestes muralles romanes, es van anar afegint travesses, es van anar construint noves cases al llarg de la primera edat mitjana, la tarda edat mitjana, i va ser amb l'obertura via Laetana que van començar a desmuntar aquestes cases que estaven enganxades a la muralla romana i es va començar a treure el vel de la muralla romana que havia estat coberta durant tants i tants i tants segles, o 8 segles. Bé, era com tenia una forma ovalada, no era realment rectangular. Les muralles de Barcelona estava als costats i arcs lleugerament abombat i a les cantonades, en comptes de comptar amb muralles quadrades, tenia aquestes muralles o aquests cossos cilíndrics. I tot ple de forats, en ocasions tapats amb totxana modernament, perquè aquí doncs, s'encastaven les bigues que anaven cap a on estem nosaltres, i llavors doncs, aquí doncs, hi havia una sèrie de cases i van aparèixer carrers extramuros de la primera ciutat de Barcelona, que va ser la romana. I veiem que el carrer avui en dia està com 2 metres, com a mínim, per damunt del nivell de sol o de la cota per on caminaven els romans, no? Els romans de Barcino o de Bàrquino. I com succeeix en totes les contrades, doncs el pas dels segles va afegint més centímetres, perquè normalment quan es construeix quelcom nou no es retira tot el que hi havia, sinó que sempre queda una nova capa de les runes i damunt d'elles es va construint els nous fonaments i pilars per a les noves cases. I aquí veiem la gran contribució en un altre d'aquests vèrtexs de la muralla romana, avui en dia un centre cívic, el Pati Llimona, l'arc de mig punt, la gran contribució dels romans a l'arquitectura que va donar nom a l'altre gran estil que va succeir a l'estil romà, que és el carolingi romànic. Romànic ve de romà perquè era l'estil que ja havien inventat els romans, que es basava en l'arc de mig punt i en el conseqüent volta de canó, que és la prolongació longitudinal d'aquest arc que permetia guanyar més altura i més amplitud, i després veurem com amb el gòtic es va inventar, no? O es va descobrir una nova manera de suportar el pes i guanyar més espai amb encara menys massa. L'arquitectura romana, sobretot, es suporta o es fonamenta en el gruix. Tot i la gran contribució de l'arc de mig punt, es requerien de gruixos considerables per aguantar les mateixes dovelles o les plantes superiors. I després a Barcelona acabarem amb la joia de la corona, que és el Temple d'August. Encara hi ha debat entre els especialistes si era el nombre de columnes que tenia, tant en el prostil, que seria com la façana, i a l'igual la façana anterior, com en el costat llarg del temple. Si era un temple de 6 columnes, probablement, o de 8 columnes, i encara avui en dia se poden veure com unes 4 columnes, en un edifici molt interessant, també que hi ha una fusió d'elements medievals, inclús vuitcentistes, en el centre excursionista, i com poden veure el capitell és compost, que vol dir que integra elements tant de l'ordre corinti, amb la característica fulla de cant, com també alguna voluta més típica de l'ordre jònic. I recordem la gran influència que va tenir
l'arquitectura grecorromana, bàsicament desenvolupada pels grecs o inventada pels grecs, però amb la gran durada i poder que va tenir Roma i amb la gran producció de temples i basíliques molt importants, les predecessores de les esglésies, on s'impartia justícia, probablement també les seus de les cúries, com els ajuntaments i els senats de l'època romana, les diferents colònies o urbs, amb la gran producció arquitectònica, doncs els romans sobretot van establir com un cànon de l'arquitectura coríntia, quelcom que ja amb el Renaixement, però sobretot amb el neoclassicisme cap a finals del 18 o sobretot ja entrats al 19 i després al llarg de la segona meitat del 19 fins inclús la segona o la primera meitat del segle XX, la importància d'aquesta inspiració en l'arquitectura romana i com van jugar amb aquests elements de tipus de capitell, distància entre les columnes, proporció entre el diàmetre de la columna i alçada de la columna, tota una sèrie de regles, també el fris, arquitrap, frontó, que si ara poso dentell o que si ara poso ou i dart. Hi havia debats molt acalorats entre els arquitectes de quin havia de ser el cànon per cada tipus d'estil. Si, per exemple, les columnes dòriques havien de tenir o no una base, de si havien de tenir més o menys entasis, que vol dir com una mena de panxa, que fan, no totes, però alguna de les columnes, sobretot les dòriques, i recordem que en tots aquests debats la millor manera d'argumentar-ho era anar a l'original, als grans temples de la Magna Grècia, de Roma, evidentment, o de la mateixa Grècia, el bressol d'aquesta arquitectura. I bé, en uns quants capítols més endavant, com cap a l'antepenúltim capítol, veurem com va tornar a escena aquesta arquitectura que sobretot llavors, cap a l'època republicana, segle I, II, III, Barcelona va veure, però inclús abans ja a Tarragona amb les muralles romanes, cap al segle II abans de Crist, ja es començava a construir en el que avui en dia és Catalunya.